En quedareu gratament impressionat, va dir el tècnic de laboratori a l'inspector. Tot seguit va engegar els immensos focus de la sala on es trobaven i la llum envaí gairebé amb estridència l'espai. L'inspector hagué de parpellejar un parell de vegades per acostumar-se a aquella claror excessiva. Davant seu s'obria una cambra circular d'uns 30 metres de diàmetre. Tots dos, junt amb el guarda de seguretat i el presoner, es mantenien en estricte silenci rere seu. Eren al final de l'estret passadís per on havien entrat i que els manava al bell mig d'aquella estranya construcció. De sobte, tota una renglera de focus es va apagar, deixant gairebé la meitat de la sala abandonada dins la foscor. «Disculpeu», es va lamentar el tècnic de laboratori, «però les instal·lacions són antigues i no es revisen amb la periodicitat que caldria». L'home va treure una llanterna de la butxaca de la seva bata blanca i es va dirigir cap a un quadre de comandaments per tal d'accionar diversos interruptors fins a solucionar el problema. Mentre estava ocupat en aquesta tasca, el presoner va fer una passa endavant, seguit del guarda de seguretat perquè l'un estava emmanillat a l'altre, i va provar d'observar el centre de la sala, ja que l'inspector li tapava el camp de visió. En realitat, les diferències entre el reu i el guarda eren mínimes i hom hauria pogut dir que costava distingir-los. Tots dos amb la mirada cansada d'ulls famèlics i l'aspecte miserable de la seva vestimenta.